Detingut el segon acusat d'abusar d'una menor a Berga el passat mes de gener. Es tracta d'un home de 51 anys de nacionalitat espanyola i veí del Vendrell. Divendres passat, els Mossos d'Esquadra el van detenir complint l'ordre de recerca i captura dictada contra ell. El jutge de la capital del Baix Penedès n'ha decretat presó provisional sense fiança. L'altre detingut, un jove de 26 anys, va quedar en llibertat condicional la setmana passada. Els fets denunciats es remunten al passat mes de gener, quan una noia menor d'edat va ser víctima d'abusos sexuals per dos homes coneguts seus a la discoteca Memphis de Berga. La noia ho va denunciar aquest mes de febrer a l'Hospital Comarcal Sant Bernabé. Els metges del centre sanitari van activar el protocol i immediatament van posar en coneixement dels Mossos d'Esquadra aquesta agressió sexual. La policia va obrir una investigació que ha acabat amb un dels presumptes autors en presó provisional.